impedir posar una data abans de Nadal, llavors és un concert de Candelera, però que ara que veureu que encara hi ha Nadal a les, que potser serien les pròpies de fa una setmana, però de fet aquesta setmana va ser la Candelera, per tant aprofitarem per tancar aquest cicle nadalenc amb el fred que fa ja aquí a la vella, diguéssim. Llavors del programa, començarem amb unes peces de Franz Schubert, dos glits, glits que vol dir cançó en alemany, dos glits, un de un poema que és molt prototípic del romanticisme, i després un altre poema més, més alegre, més naïf, potser, que es diu l'Estadella. Després la Natasha ens traurà també una peça per piano sol, i després cantarem un Salm 23, que originàriament està escrit per veus blanques, però també se'n fan versions amb veus masculines i avui us oferirem aquesta versió. Seguidament interpretarem aquesta The Ballad of Little Musgrave de Britten. Aquesta balada, aquí tindreu el text, ho podeu anar seguint. Se us explico per sobre una mica quin és l'argument. Aquesta balada és una, està escrita sobre una cançó, sobre un text cançó tradicional anglesa, i explica una història d'un adulteri entre un cervell, un noi de classe baixa i una noble, una dona noble. Aquest cervell fan una trobada, diguéssim, il·legal, diguem així, i el servent de la senyora noble el descobreix i avisa l'home, i ja veureu si diu així la història, però la història acaba molt malament. I seguidament en el programa no hi és, ens ho hem deixat, després d'aquesta peça de Britten venen tres nadales de Joan Jus. Joan Jus, nosaltres aquest últim any hem estat celebrant el 125è aniversari del seu naixement, i encara no s'havíem anat incloent les peces de Jesús, que ens va fer un homenatge al novembre passat a Igualada, i per nosaltres ja no s'ha fet anar incloent peces, i en aquest cas també farem tres nadales, que són el Tots van tocant, el Noi de la Mare i la Marxa dels Tres Reis. I per acabar acabarem amb unes nadales de Jordi Domènech, compositor català actual, unes nadales, bueno, diguem-ne nadales, diguem-ne versions còmiques del pessebre, del nen Jesús, del Sant Josep. Aquí no teniu el text, però el que no seguim, crec que s'entendrà. I res més, espero que disfruteu d'aquest concert. Només recordar que quan nosaltres per fer aquest concert i tota l'activitat que fem durant l'any, doncs ens hem d'autogestionar, i al final del concert, si voleu, teniu l'opció doncs de fer la vostra aportació voluntària. Thank you.
Thank you.
Oh,
M'enviarà a pastar.